tot el cor de la natura. Ell canviarà l'arquitectura. Persones que ens inspiren. Oh, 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 és un geni. Oh, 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 arquitecte. Oh, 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 és un geni. Oh, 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 arquitecte. Fa servir el trencadís i escolta en Wagner. De contes inventats són persones que ens inspiren. Oh, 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 és un geni. Oh, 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 arquitecte. Oh, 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 és un geni. Oh, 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 arquitecte. És l'arquitecte que ens podrà fer ser immortals. És un dels modernistes més fonamentals. Lluís Domènech i Montaner. Lluís Domènech i Montaner. Lluís Domènech i Montaner. Va ser coetani de Gaudí. El seu art crea un nou camí. La font d'Espanya i el gran Sant Pau. Va fer més coses a part del Palau. Va dissenyar la casa dels Fuster. O el castell dels Tres Dragons. Són persones que ens inspiren.